L'Illa Diagonal acull des del 25 d'abril i fins al 12 de maig l'exposició Fem Art, en la qual 15 centres de formació professional d'art i disseny de Catalunya exposen les obres dels seus alumnes. És una exposició que pretén recollir obres i diferents opcions que les escoles d'art de Catalunya fan per fer una mostra aquí, a l'Illa Diagonal, justament on gran públic de la ciutat pot passar i pot veure i visitar doncs, les coses que es poden fer amb els diferents cicles formatius d'arts plàstiques i disseny de les escoles d'art de Catalunya. Professors i alumnes de les escoles d'art i disseny posen en valor la iniciativa de l'exposició per visibilitzar aquesta disciplina creativa. Trobem interessants aquestes iniciatives perquè normalment costa trobar espais expositius en els que hi hagi una gran circulació de gent que no estigui vinculada al món de l'art i ens sembla una iniciativa molt interessant i enriquidora pels propis alumnats i pels centres, no? Va ser una notícia molt positiva, molt bona. Al final no és una cosa que passa molt sovint i tenir l'oportunitat d'exposar una peça que has fet tu en un espai tan gran com aquest on hi cap tanta gent, doncs és una oportunitat molt xula. És un plat de restauració, es diu Origen i fa referència a l'origen dels aliments, del producte fresc. Per fora imita la textura d'una bola de terra, fent referència també a això, a la terra, a l'origen, als aliments. I per dins té un interior net i polit sobre el que emplatar el menjar. Dintre del nostre departament tenim 3 especialitats, que és el departament d'estampació tèxtil, el de brodats i el de puntes artístiques. Aleshores hem fet una selecció d'un treball d'un alumne d'estampacions i tintatges i d'un altre alumne de puntes artístiques. Bueno, es una manera de dar visibilidad a las puntas, que mucha gente se piensa que hacer bolillos es como hacer lo que hacían las abuelas antiguamente. Y no es solo eso, se pueden hacer muchas cosas con las puntas, se pueden hacer muchas cosas, tipo joyería. Mi obra es un collar, ¿vale? Yo lo hice pensando en que lo pudieras llevar, por ejemplo, lo mismo lo puedes llevar a una cosa elegante, como lo puedes llevar en el día a día. Me ha hecho mucha ilusión que escogieran obras mías para poder exponer aquí, ya que soy estudiante de primer año de la Llotja y como estudiante de primer año uno no se espera esto. Mi obra consta de una instalación que tiene varios tejidos que han sido teñidos i estampados de diferents formes. A banda de l'exposició, Fem Art també compta amb tallers infantils d'art gratuïts tots els divendres i dissabtes fins al 12 de maig.